arriba ja la recta final de Festalent. Com esteu? Jo molt bé. Jo també. Però esteu nerviosos o algo? No. Què és el que més vos agrada de la preparació, dels assajos? Ensayar y estar juntos. No me conteu més, perquè ara és hora de posar les cartes sobre la taula. La bandera verda de Daima Duo és que són molt divertits, que se duen superbé entre ells y que son unos grandes músics. Yo creo que la parte más positiva de nuestra actuación, que hemos empleado bastante tiempo para que salga bien. És el mateix que ha dit Dani. La red flag o bandera roja és que s'han de soltar un poquet més. Estan un poquet tímids encara a l'hora de parlar. Després en la música no, però a l'hora de parlar s'han de soltar un poquet. Pues les semicorxeres i les entrades perquè se tenen que mirar molt i és molt important. D'unes 5 estrelles es posaria un 4,5 perquè ara quan perfeccionen aquestes dues cosetes que els he dit a l'assaig ja estarà a 5 estrelles. Jo 4. Perquè jo crec que fins a la final podrem millorar una burrada més de coses i nos podria eixir fins a les 5 estrelles. Yo también, 4. El moment guau de l'actuació clarament és el canvi a sabrosón. Brahms estaria living. El ritmo sabrosón que a la gente le gustará. Per mi, la part intensa del final, que és així, pam, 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 pam. I mola molt. Xics, i per al videoclip de Festalent 2, podem donar una xicoteta pista als espectadors? Sí, a ver, seguramente saquemos el piano y el violonchelo a pasear. Uau, això pinta molt bé. I que ja estàs acostumat a gravar vídeos perquè tens un canal de YouTube, no? Sí. Vull que se subscriveu perquè estic a punt d'arribar als 200 subscriptors i se diu @musicamateo. Bé, xics, doncs ara la feina junts ja ha acabat. Jo estic orgullosa de vosaltres i confie moltíssim en que va eixir superbé, però ja és cosa vostra el que queda. Ara, a per totes, no? Sí.